Bé, doncs tenim aquí l'Octavi, que ens ha portat una mica de tot, però per fer un peix amb patates o un fish and chips, jo aquí veig coliflor, veig llima. Explica'm una mica què tens pensat fer amb tot això. Molt bé, Jordi. Farem un fish and chips, el que és el mateix, un peix amb patates fregides. Farem un puré de coliflor amb curri i una miqueta de llima. I bàsicament el que farem és fregir el peix, en aquest cas bacallà, amb tempura. Si vols podem començar tallant una mica de coliflor pel puré. Sí, tallarem 2 flors. Hi poso jo, eh? Sí. Confies amb la meva traça talladora, eh? A la vegada podem anar... Ha de ser molt petit, això? Ho estàs fent perfecte. Home, no m'ho diguis, això. Un cuiner professional Perfecte. que em digui que estic fent perfecte alguna cosa a la cuina, per mi això és més que un piropo, eh? Ara és per em tallo un dit, però... No, no, amb compte. A la vegada podem anar posar una mica de sal, pebre vermell i pebre a les patates per donar-li una mica de sabor. Bueno, val a dir que ens hem passat una mica llestos, ja les hem espavilat abans. Sí, les hem putxat a un oli a 140 graus Uh-huh. perquè estiguin tendres i així només quan fregim el peix li donarem aquest color doradet. Molt bé, o sigui, podríem fer servir qualsevol tipus de patata i també podria ser doncs, una Exacte. patata doncs, que ens ajudés a anar més per feina, però en aquest sentit ara ens compliquem una miqueta, no? L'hem fet així a trossets A grill, sí. i aleshores ara l'adobem una mica... Aquest pebre vermell, Pebre vermell de la Vera. aquest Podem amb utilitzar un toc perfectament. afumat, no? Sí. Li donarà color i també una mica de sabor fumat. Val. Una vegada tenim això... Això. I És suficient. l'oli l'hem de pujar de temperatura ara per donar-li una mica de textura, perquè ens interessa que quedin cruixents aquelles patates, no? Exacte, i la tempura ha de pujar. Ho tenim podem deixar 190-200 graus, més o menys. O sigui que en aquest mateix oli farem la tempura també. Sí, ho Val, farem tot. Perfecte. Així m'agrada, aprofitant una mica tots els processos de la cuina. Perquè si no tot és embrutar trastos i després és un merder. Això ho vols més petitó? Està perfecte. Podem fer així. Vinga, doncs. Ara per on continuem? Ara agafarem una cassoleta. Això va dins? Primer cuinarem el curri amb la mantega, posarem 50 grams de mantega més o menys. Perquè agafi gust, Exacte. perquè el curri quedi més cuit. Posarem Va. una mica de mantega. 50 grams, confies amb el meu Sí. ull clínic? És com un quart d'això. Sí, perquè això... La tenim ja una mica mantega pomada, eh? Porta estona aquí fora la nevera. La poso dins, eh? Sí. Vinga, doncs. I posarem, quan estigui una mica ja líquida la mantega, posarem 2 cullerades de curri, hem de cuinar el curri, i després, acte seguit, posarem la coliflor, la cuinarem durant 5-7 minuts, i després ja ho cuinarem amb la nata líquida perquè redueixi una I mica. això és per fer el puré de curri. El puré de coliflor. El puré de coliflor que anirà sota del peix amb patates. Anirà com Que salsa això és del una plat. floritura ja marca de la casa teva, no? Bueno, això ho vaig aprendre a un restaurant i la veritat és que m'agrada molt com queda amb el fish and chips. Molt bé, perfecte. Queda molt bé. Aleshores, parlant del peix, tenim aquí el bacallà. Per què bacallà? Bacallà es pot utilitzar qualsevol peix blanc, el lluç, l'eclafí, el gall, però normalment on jo vaig aprendre, que va ser a Londres, ho fan amb bacallà perquè és un dels peixos més comuns allà, Molt bé. a les illes britàniques. Bueno, doncs aquí també el fem servir molt a la cuina catalana i és un dels peixos que avui serà el protagonista, no? Però si no, doncs es pot fer servir lluç, etc.
I una cosa que m'ha quedat abans de la patata. Patata blanca, patata vermella, patata... Qualsevol patata. Ja està, home. Podem utilitzar qualsevol patata. Aquestes respostes són les que a mi m'agraden. Que cadascú s'ho pugui adaptar a la seva manera, sense donar-hi gaire voltes. Bé, acte... Això ja ho tenim gairebé... Oh. Una mica de sal. Ara la oloreta de curri ja se'ns està quedant ben endins, eh? Escolta, la coliflor va dins? Cap a dins. Ja, o no? Sí. Doncs vinga, va. La deixarem cuinar uns 5 minutets. Ojo que m'ha caigut una amb l'oli, eh? Aquesta l'hem de pescar ràpid. Ara ho trec. Ja la tinc. Molt bé. Aquí sí hem d'afegir una mica d'aigua, una mica de... No fa falta. No? Volem que agafi aquest color dauradet. El pujarem una mica al foc. I aquest està anant molt per feina també. Jo penso que les patates gairebé que... Quan tinguem això per posar la nata líquida, ja podem començar a fregir les patates i el peix. Si vols pots agafar el bacallà, el deixem net. I traiem la pell, no? I traurem la pell. Això amb tots els peixos és millor que li traiem la pell? Sí, per fer-ho fregit és millor fer-ho sense pell. Hi ha llocs on la deixen perquè només li donen farina al costat del llom. Llavors, al costat de la pell es queda cruixent també. Però en aquest cas ho farem en tempura i ho farem amb el llom net. Val, una tempura clàssica, no? Sí, una tempura es pot fer amb qualsevol aigua amb gas, es pot fer amb cervesa. I molt freda si pot ser, no? Sí, correcte. L'he arribat a fer amb bitter cash. Amb bitter cash i tot? Imagina't. Tu ets un innovador, del mundillo. Sí. Molt bé. Apa. Llavors... I això, com vols? A tires, a daus? Ho farem a tires. Més o menys d'un dit de gruixut. Molt bé, hem de vigilar que no tingui espines, no? Perquè això va fregit i cap a dins. Correcte. Per tant, quan la compreu, també us ho podeu demanar a la peixateria. Escolta, treu-me aquestes espinetes, fes-me una mica lloms, etc. Normalment el bacallà s'utilitza la cua del bacallà, perquè és la part que normalment la gent no vol per cuinar en plats, perquè es cuina molt ràpid, i si ho fas a una cassola amb patates, o ho fas a la llauna, o ho fas amb samfaina, normalment la gent agafa el llom, que és la part més gruixuda, llavors la cua l'utilitzem per fregir o... Faig un tall aquí al mig? Sí. Sí, una cosa així? O sigui, estaríem parlant d'una mida així i una amplada aproximadament que ens serveixi. Vinga. Aquest oli, a mi em fa patir, jo quan el veig fumejar... L'has afluixat, oi? Sí, l'he afluixat una mica. Sort que estàs amb tot, perquè si fos per mi ja tindríem un altre oli per fer servir, perquè aquest ja se'ns hauria fet malbé. Aquí veig que hi ha alguna espineta, la trobarem una mica de carinyo. Molt bé. Què més? A part de... Això ja gairebé està. Una mica de sal. Si em passes la nata líquida, Jordi, li vaig fotent canya a això. Doncs vinga, va, no se'n parli més. I això ens interessa que arrenqui el bull i que cogui molt la coliflor o no gaire? Sí, perquè després ho triturem, total. Sí, però hem de reduir una mica la nata perquè agafi sabor i perquè agafi també textura. Bé, tenim ja molt avançat el puré de coliflor amb curri. Ara el triturarà l'Octavi i ja tindrem la base feta. I això que està començant a fumejar també és el moment d'espavilar la tempura. Ferran, vine cap aquí, que farem tempura. Primer de tot, aboquem
una mica de farina. Octavi, rectifica'm si m'equivoco. Farina. Un parell. Sí. Un parell ja fem, I aleshores fem servir aigua amb gas perquè el gas ens ajudarà que quedi com airejat, que faci aquests grumolls, no? Exacte. I com bé dius, es pot fer servir cervesa, gasosa millor que no, però clar, si tu vas fer servir bitter cash, jo puc fer servir gasosa perfectament. El que vulguis. No? Total. La qüestió és que sigui gasós. De fet, la farina de tempura no és més que farina normal, amb gasificant i amb antiespessidor, etc. Veieu que ja fa la bombolleta? Què, ha de quedar molt líquid? Hem de una mica més de farina. De farina, no? Sí, un parell de cullerades més. I vigilant que no ens quedin grumolls, no? Sí. Si quedessin, per qualsevol motiu, o perquè no està molt freda, o perquè no l'has barrejat bé... Quina pressió m'estàs posant, Ho podem fer amb la Turmix, no hi ha cap problema. I no se n'aniria el gas amb el Turmix? No, perquè seria una barrejada ràpida i... Val. I si pot ser, millor que la tempura estigui molt freda, oi? Exacte. Jo alguna vegada hi he tirat uns quants glaçons a dins, els he deixat reposar durant un minutet, els he tret i és una forma ràpida de tenir la tempura freda, ràpida i al moment. I si no, a la nevera, o un punt de congelador. Octavi. Una miqueta més de farina, hi ficaria. Això, treballar al costat d'un xef és un luxe, Perquè jo ja l'hagués donat per bona a la primera, fixa't. El problema és que diguéssim que resbalaria a la pell, no s'enganxaria bé. Si és massa líquid... No ens quedaria... Si en el fons ens interessa fer una massilla, una mica de... Sí, una cola, comestible, a base de farina i aigua amb gas. Això, Jordi, ja està, ho vaig a triturar. Val. Doncs ara és el moment ja dels focs artificials, Els focs artificials a mi a la cuina m'agraden molt, ja veureu que van sortint sovint. Primer, farina normal, després tempura i cap aquí. I cap a dintre. No se'n parli més, Doncs va. Ho tens, Ferran, això? Posarem una mica més al foc. L'oli hem quedat que el tenim a 190-200 graus. O sigui que si no teniu termòmetre, doncs res. A tope. Oita. Podeu fer servir estris de cuina per fer això, però aquí al volta i volta, amb 2 ditets, ens en sortim la mar de bé. Pots ajudar amb això. Els fem tots? Farem 4 peces. Guaita, quin color, Color no sé, però està fent això. Mira. Agafa el plat si vols, Jordi. El deixo aquí. Molt bé. Ja ho tindríem, això, no? Sí. Doncs va. Ara és quan afegim les patates. Posem les patates dintre, amb l'oli, amb el mateix oli. I amb l'oli que el tenim esbarat, Es queda... Tot queda a casa, no? Amb el mateix gust, amb el... Però com que l'hem bullit prèviament, aquestes patates ja estan una mica tobetes, putxades, com en dieu els cuiners, i aleshores ara, amb el foc al màxim, les haguem de sobtar i és el que ens donarà aquest punt més torradet. Correcte. Aquest
trossos de temperatura, dic, de tempura que floten per aquí, si els trec ens estalviarem que es cremin, no? Exacte, i quedarà I que amarguegi una mica l'oli. l'oli. No quedarà tan cremat. Vale. Molt bé. Al final n'aprendré, Però això està... Exacte, quan Vols venir, Ferran, a veure com està arrencant la patata? Està agafant un color molt bo. Tenim les patates amb el pebrot de la Vera, super aromàtic, fumat. I ara, de fet, això, tens el coliflor aquí, tenim el peix aquí, la patata que està a punt de sortir, o sigui, ja podem començar a plantejar-nos emplatar, no? Què necessites per emplatar? Agafarem això, posar les patates... Les pot anar posant, el deixo aquí. Sí, les dones per bones, ja? Sí. Ip. Agafaré una mica de pebre. Això ho tanquem. Yes. Li donem una mica de l'extractor, perquè aquí entre el peix i les patates ens ha quedat això una mica ambientat. Molt bé. Què més necessites ara? Res, ara emplatar. Emplatar ja? Correcte. Posem a emplatar. Bé, Octavi, ja ho tenim emplatat, li has donat uns tocs de llima, que a part de color segur que li dona un toc d'àcid la mar de xulo. I com ho hem de remullar, això? Què et sembla, un vi blanc? Un vi blanc, esplèndid. Mira, tinc aquí un vi blanc, pansa blanca de la Deo Alella, que segurament ens anirà a la mar de bé. Escolta'm, Octavi, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies a tu, Jordi. M'ha passat molt bé, aquí a volta i volta. I res. Doncs mira, ara quan sortim treus l'agenda i busquem un altre dia, perquè jo, quan ens ho passem bé a la cuina, m'agrada repetir. I els demés esperem que també repetiu la propera. Un petó i fins després.